L'Anya sovint sentia un gran núvol de pensaments seguir-la a tot arreu. Fins i tot coses senzilles com triar un llibre per a l'escola li semblaven un trencaclosques enorme. Si trio a l'equivocat, murmurava ella amb els ulls ben oberts per la preocupació. El seu germà petit, Ravi, simplement agafava qualsevol llibre i començava a llegir. Un matí assolellat, l'àvia Helena va trobar l'Anya asseguda tristament al costat de la finestra. «Què afligeix la meva petita estrella avui?», va preguntar l'àvia suaument, la seva veu com una abraçada càlida. L'Anya va sospirar: «Àvia, em preocupo per tot. Penso en les coses una vegada i una altra fins que em fa mal al cap, fins i tot quan no és important». L'àvia Helena va somriure amb dolçor. Sobrepensar, un visitant comú. Convidem-lo a prendre el té i després demanem-li amablement que marxi. Va portar l'Anya al seu jardí acolorit on els tomàquets maduraven a les vinyes. «Mira aquest petit brot», va dir l'àvia, assenyalant una planta minúscula. «No es preocupa per com de gran es farà o si el seu fruit serà perfecte. Simplement absorbeix el sol i beu l'aigua, creixent una fulla a la vegada. La seva feina és simplement ser, ara mateix, en aquest moment». L'Anya va observar una abella ocupada bronzint al voltant d'una calèndula, recollint pol·len sense preocupacions. «De vegades, les nostres ments són com abelles ocupades, volant d'un pensament a un altre sense descans», va explicar l'àvia. «Però podem ensenyar-les a aterrar suaument en una flor, només per una estona. Prova això», va suggerir l'àvia, donant a l'Anya una petita regadora. «Concentra't només a regar aquestes plantes, una per una. Sent l'aigua fresca, mira-la impregnar-se a la terra». L'Anya va regar amb cura les plantes, la seva ment es va anar calmant lentament. L'olor de terra humida i verds frescos va omplir els seus sentits. Va començar a notar les petites marietes i la manera com les fulles es desplegaven. Més tard, l'àvia li va ensenyar un exercici de respiració simple. «Inspira la calma, expira les preocupacions», va xiuxiuejar ella, agafant la mà de l'Anya. Es van asseure juntes en un silenci confortable, escoltant els ocells cantar. L'Anya es va adonar que els seus pensaments no la controlaven quan es concentrava en el present. Va aprendre que estar present era com una àncora suau per a la seva ment ocupada. Durant els següents dies, l'Anya va practicar aquestes maneres naturals.